La solemnitat i els disturbis protagonitzen el funeral de Juli Cèsar. Avui, 5 dies després del seu assassinat, Roma s'ha acomiadat del dictador amb una gran processó que ha portat el cadàver de Cèsar al Capitoli, on hi havia preparada una pira funerària i una tribuna d'oracions per Marc Antoni, que hauria protagonitzat un discurs molt dur, tot apel·lant a les emocions de la multitud. Pel que sembla, això hauria desencadenat la reacció irada del públic, que s'ha aixecat i ha pres el control de la situació. Tot i els enfrontaments amb els guardes de seguretat, han agafat el cos del dictador i l'han portat al fòrum tot cridant consignes contra els conjurats, on l'han cremat amb una pira improvisada. Segons els manifestants, ens han pogut assegurar en aquest mitjà, estan enfadats amb els assassins i, a més, els han amenaçat públicament. Les autoritats han informat de nombrosos ferits i fins i tot algunes víctimes mortals a tots dos bàndols. La situació a Roma s'ha complicat aquests últims dies i la reconciliació ja està molt lluny d'arribar. Ningú s'atreveix a parlar del final de la República, però si una cosa està clara és que no s'aconseguirà res amb la mort del dictador ni amb el seu funeral. Tot el contrari, ara tot això comença. Aquí acabem les retransmissions de tot el que ha passat aquests dies a Roma. Jan Magaroles, Guinovart, Tarraco Viva, Roma.